hi ha un lloc que cada carnaval es transforma. Si ja us dic quin és el millor carnaval de Catalunya, quin em dieu vosaltres? El de Solsona! De fet, m'han dit que si hi ha carnaval aquí a Solsona és per una història d'amor. És una història d'amor, sí, sí. Sí, sí. Miquel, això ja ha començat. Això ja ha començat, ja hi som. Què està passant ara? Avui arriba el Carnestoltes. Estem amb el rei Carnestoltes. Ets l'autoritat del poble aquests dies. Ah, això sí, però de casa meva no, Aquí a Solsona us diuen matarrucs. Per què això? Perquè mengem un ruc, allà, però és un ruc de cartró, que hi ha gent que es pensa que és de veritat. No és de veritat el ruc. Deixem el missatge clar que el ruc no és de No és de veritat. veritat. El ruc és de mentida. Cada any hi ha denúncies, no ho torneu a fer. Una cosa que a mi em crida molt l'atenció, que us és molt fàcil riure-us de vosaltres mateixos. Clar, la principal funció del carnaval és aquesta, és fer mofa de nosaltres mateixos i sí, és l'essència del carnaval, no? No ens entendríem sense l'humor. Espera, que canta el cardenal. Vosaltres què diríeu que té el carnaval de Solsona diferent de la resta de carnavals de Catalunya? Home, que nosaltres no portem disfressa, portem bata. És la festa contrària a la festa major, és el seny i la rauxa una mica, no? És una festa. De fet, hi ha molta gent, jo també, que contem els anys de carnaval a carnaval. No de l'1 de gener a l'1 de gener, sinó de carnaval a carnaval, no? I justament, doncs, com que no s'entén una festa aquí a Solsona sense que no hi haguin gegants, es va intentar buscar incloure aquest tipus d'imatgeria en el carnaval. I llavors va ser que va sortir doncs, fer aquest tipus de gegants ben diferents del que s'havia vist, perquè fins al moment doncs, un gegant sempre es feia guapo i alt i fort. Fer-lo geperut o... Clar, va ser una mica l'antigegant al seu moment. Una revolució. Sí. El de Solsona és un carnaval fet des de i pel poble. Sí, un grup de gent que creia que a Solsona no s'hi feien gaires coses, que van decidir donar vida a la ciutat i realment ho han aconseguit. I avui en dia Solsona no s'entendria sense el seu carnaval i aquest carnaval tampoc s'entendria sense Solsona, no? Avui és dijous gras. Avui comença el carnaval i jo he quedat amb el Miquel Pérez. Ell és l'hereu de Solsona, geganter de naixement i la millor persona per explicar-nos aquesta festa. Miquel, què tal? Bé, contents, avui contents. Avui dia gros. Sí. A més, em deies que avui és el dia preferit dels solsonins. Sí, tant avui com l'últim dia, diguéssim que cap i cua són els millors dies per la gent de Solsona. Sí, tant. T'he de dir per això que a mi m'han dit que al Carnaval de Solsona disfressat no s'hi pot venir. No. I llavors com s'hi ha d'anar? Solsona som peculiars en aquest sentit, perquè no anem disfressats, sinó que anem amb bata. Jo avui, per exemple, porto la bata de la meva comparsa, que és la geganta boja, doncs cada persona de Solsona té la seva comparsa, per tant, anem disfressats en comptades ocasions, que són el ball de disfresses i a la rua, però la resta del carnaval anem amb aquesta bata corporativa, diguéssim. Jo avui per això es notarà molt, que vinc de fora. Mira, precisament perquè això no passi, t'he portat una bata. Espera, perquè puguis anar corporatiu durant el Carnaval de Solsona. Per tant, jo t'entrego aquesta bata, després, és tot un honor, això, al sortir te la pots posar. És la bata de la colla gegantera. Amb aquesta bata... La puc desplegar? Sí, tant i tant. Van els geganters, diguéssim, doncs del Carnaval. Aquesta és la meva, jo per Carnaval em poso aquesta, però quan anem a sortides al llarg de l'any sí que faig servir aquesta. Doncs me la guardo i a la sortida ens la posem. Perfecte. Clar, de fet, el Carnaval és una paròdia, d'alguna manera, de la festa major d'aquí de Solsona. Exacte. Quan es recupera el 71, es decideix que el Carnaval ha de ser una paròdia burlesca de la festa major. De fet, quan es recupera, per passar desapercebuts sota el règim franquista, amaguen el Carnaval sota el nom de Fiestas Mayores d'Invierno. A Solsona hi ha Carnaval des d'almenys el 1592, però el 1937, en plena Guerra Civil, el franquisme prohibeix tots els carnavals de l'Estat, una prohibició que es manté fins al final de la dictadura. Però a Solsona no s'esperen tant. El 1971, amb el dictador encara viu, el rei Carnestoltes torna, però ho fa sota el nom de Fiestas Mayores d'Invierno
per evitar represàlies. Llavors, arrel d'aquí comencen a fer coses que tinguin certa semblança amb la festa major, però que se n'enrigui totalment. Per tant, veiem gegants que tenen un símil amb els de la festa major, però en paròdies. Veiem que anys més tard apareixen gegants que són l'antigegant d'aquesta figura, com són els gegants bojos, i altres gegants que s'han anat enrient de les bèsties de la festa major, però després ja a priori de Solsona en general. Anem avui, que avui comença, és l'inici del Carnestoltes oficial aquí i a molts llocs de Catalunya. Què és el que passarà avui? Avui arriba el Carnestoltes. El Carnestoltes a Solsona és una persona que té certa vinculació amb la festa. Per tant, és el màxim homenatge que et pot fer el Carnaval, no? Ser el protagonista de la festa. Per tant, sempre és algú que, triat per la Junta Organitzadora, regnarà el Carnaval de Solsona. I és una incògnita. Ara t'ho anava a dir. A mi em sembla que la persona que s'escull com a rei Carnestoltes s'ho ha de mantenir en secret. Exacte. Quan la Junta et demana si vols ser Carnestoltes, si tu acceptes, ho acceptes sota el compromís de no dir res. Llavors, tant Junta com modistes, tallacaserres i Carnestoltes i família passen uns mesos durs en aquest sentit perquè no pots dir res i a Solsona amagar coses costa molt. Llavors, a més, el secret aquest és un secret que a Solsona ens encanta intentar desxifrar. Per tant, ja fa setmanes que a Solsona hi ha apostes, hi ha possibles acusacions. És a dir, que la missió del rei Carnestoltes és amagar-ho i la missió de tot el poble és descobrir què és el rei Carnestoltes. Sí, podríem dir que és així. No és una missió escrita, sinó que és una missió que Solsona necessita. Té la necessitat de saber qui és el Carnestoltes. I com tots els solsonins, sortim a rebre el rei Carnestoltes. Miquel, això ja ha començat. Això ja ha començat, ja hi som. Què està passant ara? Ara hem començat la baixada. Això vol dir que els 4 bojos se'n van anar a buscar el Carnestoltes, diguéssim. Tu m'has dit que no podia anar sense bata i jo ara... Ah, fantàstic. Ara el que vaig a fer és a posar-me la bata, escolta. Fantàstic, t'aguanto el micro? Mira, perfecte. A veure, atenció, Bata, a més de la colla gegantera, o sigui, estàs... Ara ja sóc molt ben ambientat. Exacte, ara ja sí. Va, som-hi. I després d'un any, el rei Carnestoltes torna a Solsona. Però amb la seva arribada, el Carnaval tot just comença. On estem anant? Estem pujant a casa d'un amic meu, que és l'Albert, ara us el presentarem, i viu a la plaça Major. Per tant, podrem veure bé el que és l'arribada del Carnestoltes a la plaça. El Miquel ens està posant literalment el rovell de l'ou, Vull dir, ho veurem tot. I casa l'Albert sembla un autèntic museu. Quantes figures tens? Bueno, aquí hi ha una petita representació. Aquests els tinc aquí a casa meva, però a casa dels meus pares tenim, entre el meu germà i jo, tenim més de 600 figures d'arreu de Solsona, Catalunya i Espanya i el món. A nivell de Solsona, tant el meu germà com jo, cadascú té la seva col·lecció particular, vull dir, els seus són seus i els meus són meus. I no compartiu? No. Vull dir, i si un dia ens en canvies un, que és igual i d'això, direm, aquest no és el meu, és el seu, vull dir, ens l'has canviat. D'aquestes d'aquí, quina és la figura que li tens més apreci? Buah, em podria dir dos. Una és el xut aquest, que és com a reconeixement d'haver estat president de la colla gegantera, que te'l donen quan te'n vas i dius fins aquí, però aquest gegant boig, que ara actualment ja no es pot trobar, que era del meu avi, doncs segurament, si d'aquí només em pogués salvar una, per dir-ho d'una manera, segurament m'emportaria aquest. Mentrestant, a la plaça tothom espera el mateix. L'arribada del rei Carnestoltes. El rei Carnestoltes està a puntíssim de prendre el control de la ciutat de Solsona. Exacte, està a punt de la presa de possessió, diguéssim. No és fins que arriba a la plaça Major i fins que se li atorga el títol i se li donen les claus de la ciutat que rep el títol de Carnestoltes. I el rei Carnestoltes no es fa esperar. Què estàveu ballant?
Això es diu el ball mut, no? Correcte, el ball mut. Què és el ball mut? No ho podem dir, que no es pot dir. No, que és mut. És un secret? No, perquè no es pot dir. És mut. És mut, no es pot dir. Estan vacilant? No, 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 no. Això és el Bufi, és el Bufi. Aquest és el Bufi. I com es balla el Bufi? Què esteu fent vosaltres d'aquí? Doncs mira, som de la Junta dels Matarrucs. I cada any... Digues, un moment que m'estan entrevistant. Digues. No, que dic que què feu aquí? Cada any fem la botifarrada per col·laborar amb la Junta, per fer els disfresses i perquè tot vagi més bé. Tinc entès que el RUC és un element molt important d'aquí del Carnaval de Solsona. Sí, som els més importants, som els de tota la vida. Aquest any fem 40 anys. Aquest any fem 40 anys i ens han dedicat al carrer de Merda, que és aquest d'aquí, perquè fem els 40 anys, no es toca mai res i aquest any ens han dit, pues mira, el carrer de la Merda. Treballat mano a mano i som una unió i som una força i disfrutant perquè som una junta collonuda. Per tu què significa el Carnaval de Solsona? Hòstia, són uns dies molt ben parits, són uns dies que arribes de Nadal, fa dies que no surts, i arriba el Carnaval i és la festa que tot es gira del revés i les nostres vides canvien per una setmana i ho agraïm molt. Després venen els callos, que és el millor. I ara vindran els callos que omplant a la panxa sempre va bé. Què porteu? Callos i mongetes. I pa. I pa. I això és típic de menjar ara? Sí, sempre ho fan el dijous gras. Sí, es menja això. Vosaltres què diríeu que té el Carnaval de Solsona diferent de la resta de carnavals de Catalunya? Home, que nosaltres no portem disfressa, portem bata. I a part d'això, els gegants bojos, la festa, l'emoció, és que tot, és el millor carnaval. És un carnaval inolvidable. Si ja us dic quin és el millor carnaval de Catalunya, quin em dieu vosaltres? El de Solsona! Què creieu que el fa únic? Tot. És que no hi ha res que es pugui descriure, no es pot comparar amb res. Sobretot jo crec que els gegants i l'ambient que dona al carrer. La gent d'aquí també, l'ambient que hi ha... I d'ambient, el Carnaval de Solsona en va més que sobrat. Nosaltres no aguantem el ritme als solsonins, per tant els deixem amb la festa, nosaltres ens en anem a dormir i ja tornarem dissabte. Acabem d'arribar a Solsona, està plovent bastant, però aquesta gent sembla que li és igual, aquí la festa segueix. Estem una mica perduts per això. Avui és el dia que pengen el RUC, és el dia gros, el plat fort d'aquest carnaval d'aquí de Solsona, i a veure si ho trobem. Acompanyeu-nos. Què esteu fent ara aquí? La prova del mercat. Pots fer-la? Vinga, ara el senyor anirà a fer la prova al mercat. Què has de fer? Has d'agafar un calçot. On és la mà? Vale, pelo el calçot, el suco. I el suques, et fiques l'antifàs. Antifàs? I ara has d'apuntar al teu company càmera. Et ficarem molt endavant perquè li puguis tirar. Te la jugues, Vinga, fot-li. Benvinguts al Mercat. Un lloc ple de jocs i de personatges il·lustres. Soc el fill d'en Ratzinger. A veure, jo sabia que aquí a Solsona hi ha el bisbat, però no sabia que em trobaria el bisbe en persona. No soc el bisbe, però de cardenal, Què esteu fent ara aquí? Bueno, doncs de fet estem aquí protegint el nostre gegant, que està en plena benedicció. Besament-se el sant. El nostre sant. Ah, i el sant és el gegant boig. Gegant boig. Espera, que canta el cardenal. Ho fan molt bé, ho fan molt bé. Pujo, Puja. I què li ha de fer, un petó? Clar. Vale. No, li has de demanar el que vulguis, que més puja. Val, no, li demano que s'acabi de ploure. Sembla bé? Va, un petó. Ja està. Som-hi. Què esteu fent aquí? Estem fent, tu pagues €1, 3 tirades, traiem una fruita tots alhora i si hi ha premi, hi ha cubata, hi ha piruleta, hi ha de tot. Jackpot, hi ha de tot. Què tal, com estàs? Va, ho vaig fent. He estat millor d'altres vegades. Coquita, com ho decidiu, què és el que traieu? Solem fer les dues primeres, fem el que volem i la tercera ens hem ficat d'acord per treure cervesa i així sempre guanyen. Ah, és a dir, que sempre hi ha premi aquí. No sempre, qui ens cau malament no ho fem. Però la tarda segueix avançant i tots tenim els ulls clavats al cel. Què passarà? S'anul·la, no s'anul·la?
Vaipo, aquí tot segueix, la festa segueix. Us preguntava per què creieu que el Carnaval de Solsona és únic. Què diríeu? Per l'essència que té, per l'essència, la gent. Jo és el primer any que vinc, jo no. Tu, la gent, és el primer any que vinc. Home, a mi m'han convidat i m'han acceptat molt bé. És autèntic, únic. M'he quedat en blanc. I el fa la gent del poble també, tothom participa. Hi ha per tothom, per totes les edats. De mica en mica es comença a fer fosc i tothom es va juntant a la plaça del Ruc perquè arriba l'hora d'un dels moments més esperats de tot el Carnaval de Solsona, la penjada del Ruc. Però per què a Solsona pengen un Ruc? Representa que al campanar de la catedral, de manera original, hi havia unes herbes. Unes herbes que no agradaven gens a la població de Solsona i van decidir treure-les d'alguna manera. No sabien ben bé com fer-ho i un dia passava per allà un pagès amb un ruc afamat i els va dir: mireu, jo us puc pujar al ruc, fem que es mengi les herbes del campanar i així jo de pas l'alimento. I ho van fer així. Un dia es presenta amb el ruc, però a la que l'intenten pujar per les escales, el ruc no passa per aquestes escales. Per tant, comencen a mirar maneres de poder penjar aquest ruc, no troben la manera fins que algun il·luminat proposa penjar-lo. Per tant, es penja el ruc, pobre ruc, un cop arriba a dalt, doncs ja es ve mort i, com tot mamífer, buida bufeta. Per tant, es pixa damunt de tots els espectadors que hi havia mirant aquesta penjada, que no eren pocs. Doncs i d'aquí ve aquest malnom de matarrucs. Què creus que fa únic el Carnaval de Solsona? Uau, què crec que fa únic el Carnaval de Solsona? Penso que la gent. La gent és la que ha fet evolucionar la festa i és la que ha convertit la festa en el que és. Per tant, si el Carnaval de Solsona és únic i s'ha convertit en el que és gràcies a la gent de Solsona. Per tant, trobo que això és el que fa únic el Carnaval. Però hi ha una altra cosa sense la qual el Carnaval de Solsona no seria el mateix. Estic parlant de les seves músiques. De fet, el Carnaval té una orquestra pròpia, la Patin Fan Jazz. El mateix nom ja en diu moltes coses. Patin Fan Jazz. Però per saber-ne tots els detalls he quedat amb el Jaume Sobirà. El seu pare va ser fundador d'aquesta orquestra i ell n'ha estat director durant molts anys. Però millor que ens ho expliqui ell. Aquesta orquestra, per què neix? Aquesta orquestra neix de la mateixa gent que van recuperar el Carnaval a l'any 71. Però al cap d'un temps es van donar compte que si volien que hi hagués una festa hi havia d'haver música i que no es podien permetre el luxe de llogar orquestres que vinguessin de fora per fer la feina aquí al Carnaval perquè era impossible el pagament. Clar, hem de pensar que en aquell moment econòmicament tampoc no hi havia massa suport per això. I llavors entre ells van dir no, escolta, doncs si fa falta una orquestra la farem nosaltres. I d'aquí hi ha l'origen de la Patin Fan Jazz és aquest, una juguesta entre uns quants per dir a veure si som capaços d'en un any tocar aquesta cançó del Carnaval i tenir una orquestra pròpia que ens garanteixi que els actes es podran fer en música sent nosaltres mateixos els que ho fem. Però era gent que no havia tocat mai un instrument. No. En aquest cas hi havia el meu pare, que era músic,
i que era l'únic en aquell moment que sabia una mica, però no pas de tots els instruments, vull dir que també no sé pas com s'ho van fer. Per això explico sempre que és com un miracle, no?, de que a Solsona nasqués aquesta orquestra, que era per una necessitat de la festa, però que sortís d'aquesta manera, no anant a buscar gent que sabien música, és això. Tu t'imagines el Carnaval de Solsona sense música? Impossible. Impossible. Perquè jo sempre explico que la música d'aquí vam estar molt de sort, aquí a Solsona, perquè hi va haver un compositor, el Joan Roure, i després, quan van començar el Carnaval, el van anar a buscar també perquè fes les músiques. I llavors, clar, les músiques del Carnaval estan pensades pels gegants de Carnaval. Quan es feia un gegant, s'encarregava una música per aquell gegant. I llavors, clar, són músiques autèntiques. Aquí no es toca cap pas doble que es pugui tocar a tots els llocs del món. La música d'aquí és només d'aquí, i això també ho fa especial. Però això no vol dir que no hi hagi músiques del Carnaval de Solsona que hagin traspassat fronteres. Un exemple clar és el bufi. De fet, el bufi, a la inscripció de la partitura, parla que està dedicat als primers que van portar els gegants, no aquests, sinó els gegants vells, que van ser la primera rèplica que hi va haver, que són de l'any 74, després va sortir el bufi, i el bufi va dedicat als 4 primers balladors, un dels quals li deien com a sobrenom bufi, que és de Cal Bufau, per això es diu bufi. Vol dir que si toquen això en un altre poble, potser no saben aquesta història, que realment és de Solsona, no? El que passa és que, clar, la música també és universal i es pot tocar a tot arreu, només faltaria. Però si a Solsona es poden tocar aquestes cançons, és gràcies a una història d'amor. De fet, m'han dit que si hi ha Carnaval aquí a Solsona és per una història d'amor. És una història d'amor, sí. És una història d'amor perquè el meu pare, com t'he dit, va anar a la banda militar a Lleida. I allà es va conèixer amb la que després seria la meva mare, no? Llavors, clar, tu imagina't una noia de 19 anys en aquell moment, deixant la ciutat de Lleida ja més gran, amb una obertura en tots els sentits, no? I de cop portar-la a un poble com era Solsona als anys 70, tancat, difícil d'entrar per la gent de fora, vull dir, tot aquest part central de Catalunya una mica passava tot arreu, no? I llavors sempre m'havien explicat que quan en el viatge de tornar, de venir cap aquí, el meu pare li va prometre que anaven a un lloc que estava bastant mort, però que s'ho passarien bé. Que farien tot perquè ella també s'ho passés bé aquí, en aquest poble. I a partir d'aquí ell, quan va arribar, va començar-se a associar amb gent que ja estaven fent coses a Solsona, de sardanistes, etc., que és una bestiesa, perquè engegar una festa de Carnaval amb el dictador encara viu era una animalada, però el van apoyar i entre tots van tirar la festa endavant. Sí, va ser un dels primers carnavals que es va tornar a recuperar després de tot el franquisme. Realment no van tenir gens de por, Jo penso que sí que en tenien, en el fons en tenien. També va coincidir que ho van vestir una mica amb les festes d'invierno i coses d'aquestes per no posar carnaval, però tothom sabia que era carnaval, no? Però al final eren joves que tenien ganes de passar-s'ho bé, no de fer cap mal a ningú, ni de posar-se amb ningú, sinó de canviar una mica el xip de la ciutat i que hi hagués uns dies d'ambient a Solsona. I si la música és una de les potes del Carnaval de Solsona, tota la imatgeria n'és una altra. A pocs llocs hi ha tants gegants i bèsties com n'hi ha a Solsona. I molts d'ells han sortit del taller d'escultura Casserres. Un taller familiar d'on han sortit gegants que ara omplen places d'arreu del país. Per conèixer una mica més la història, he quedat amb la Teresa Casserres, la tercera generació d'escultors d'aquest taller. Com va sortir aquest taller? Bé, aquest taller va néixer de la mà del meu avi. El meu avi era artista, escultor, i mira, una de les facetes va ser que li va venir de construcció de gegants, imatgeria festiva. I a partir d'aquí hi van haver encàrrecs per tot Catalunya, el meu pare també amb els anys també s'hi va enganxar i mira, així s'ha anat convertint el taller Casserres. Ja ha passat de pares a fills. Sí, diguem que jo soc la tercera generació ja del taller. A tu no d'on et ve la passió pels gegants? La passió, clar, a mi em neix, vull dir, vaig néixer aquí dintre el taller, diguem, i des de petita que he viscut la construcció d'aquest tipus de peces i, clar, és una feina tan única, artesanal, artística, que és molt difícil no enganxar-t'hi i tenir-hi passió.
tot i així, a veure, que no ho digui malament, però vas estudiar biotecnologia. Correcte. I llavors et vas decantar per seguir amb la tradició familiar. Clar, potser de vegades la vida és com és, saps? De vegades potser has de veure una cosa ben diferent per saber el que realment t'apassiona. I aquest va ser el meu cas. Vaig estudiar ciències, que també és una cosa que m'agrada molt i m'apassiona, i vaig treballar fins i tot a Barcelona, i quan vaig estar allà ja encarrilada vaig dir això no és el meu. A mi el que m'agrada és aquesta feina d'aquí al taller, més artesanal, més artística, i llavors sí que ja em vaig decidir estudiar un grau més adient a aquesta feina, que és el de conservació i restauració. Però d'on surten els gegants del Carnaval de Solsona? I per què són tan característics? Aquí a Solsona no s'entén una festa, com que tenim tanta tradició, aquesta tradició tan arrelada dels gegants, i tenim peces fins i tot com és el drac de Solsona o la mulassa, que ja tenen més de 300 anys. Vull dir, tenim una tradició molt interioritzada, no? I justament, com que no s'entén una festa aquí a Solsona sense que no hi hagin gegants, es va intentar buscar incloure aquest tipus d'imatgeria en el Carnaval. I llavors va ser gràcies a la imaginació del meu avi i al voltant de tots els amics i aquesta colla, que va sortir fer aquest tipus de gegants ben diferents a el que s'havia vist fins en el moment. Ja no parlo a nivell de Solsona, sinó a nivell de Catalunya, que són aquests gegants. Clar, tu veies un gegant com els de Solsona, com els de Patum, que estàtics, majestuosos, que els has de mirar d'un tros lluny, i aquests gegants es buscava tot el contrari, uns gegants per interactuar amb la gent, per sortir del recorregut tradicional, per empaitar la gent, per interactuar, i lletjos, lletjos però amb gràcia, i al final es va trobar aquest sistema dels braços mòbils, que va ser tot al moment una revolució, perquè fins al moment un gegant sempre es feia guapo i alt i fort, fer-lo geperut o... Clar, va ser una mica l'antigegant al seu moment. Una revolució. Sí. De fet, molta imatgeria del Carnaval de Solsona és una paròdia de la Festa Major. Teníem tota la colla dels gegants de Festa Major i a cada un se li va buscar una mica el contrapunt. Hi ha l'àliga, l'àliga que marca tant el símbol de ciutat i tan protocolària, es va buscar l'ocell contrari, que seria el xut, que surt de nit, i el drac tan majestuós que tenim, la draca així més gorda i que mogui el cap i en menys de petards, tiri farina. I suposo que sí que va ser un bon repte, cada un a veure què se'ls acudia, però clar, va arribar un moment que hi ha tanta imatgeria que el que hem de vigilar és de conservar-la bé. I després d'una setmana de festa, el Carnaval, com totes les coses, s'acaba. El moment més emocional, trobo, del Carnaval és el dimecres de Cendra. No et diré un acte, sinó que et diré el dia, perquè és un dia que Solsona està molt agermanada, perquè s'acaba, el que hem estat esperant tot un any s'està acabant, i a part que és un dia molt emotiu, perquè s'acomiada el Carnestoltes, es fa una baixada que s'acaba a les 12 de la nit, que és increïble, el sentiment que hi ha per gaudir de l'últim bufi, i potser sí que em quedaria amb l'últim bufi. Aquells últims 2 minuts de bufi són molt emocionants. És un moment de fer una mica de balanç de com ha anat, ens ho hem passat bé, hem disfrutat, n'hi ha que ploren, n'hi ha que s'emocionen, la música estem cansats perquè portem 2 hores seguides, perquè aquí els músics no parem de tocar, quan hi ha un cercavila no parem mai, sempre és seguida la música, i és un moment com de dir, uah, descansem i gràcies per haver pogut disfrutar un carnaval més i ens abracem i és un moment que a mi m'agrada molt. I començar a comptar els dies pel carnaval següent. I ja comença a comptar, perquè clar, si l'any que ve és més d'hora que aquest any, ja quedarà menys d'un any. Durant 7 dies, Solsona es transforma i queda inundada per colors, humor i, sobretot, ganes de passar-s'ho bé. Són uns dies en què tot queda girat cap per avall. Els carrers s'omplen de música i de gegants. I siguis d'on siguis, cadascú se'l pot fer seu. Això sí, no hi aneu disfressats, que llavors potser sí que us miraran malament. Fins aquí el Carnaval de Solsona. Si és el millor de Catalunya, jo això no ho sé, però el que sí que sé és que aquí dins tenen una festa muntada que Déu-n'hi-do. Ens veiem al pròxim capítol.